Un moment històric. La plantilla del Sant Andreu amb el seu entrenador Sergio Soldevila al capdavant celebraven l'ascens a segona divisió B. Tota la feina d'un any damunt un camp al Narcís Sala que ha demostrat estar a l'alçada de la nova categoria aconseguida. El 2-1 contra el Mazarrón en el partit d'anada no sentenciava res i tot quedava en el segon partit on el Sant Andreu havia de demostrar el seu potencial a casa amb una defensa de quatre sòlida amb Ortega, Manal, Yélamos i Quim Boada. Al mig del camp, jugadors de qualitat, amb Manel, Céspedes i Pep Pagès, i davant, avui Soldevila ha preferit la contundència amb Manolo Bueno, Àlex Villanueva i Víctor Curto. El Mazarrón ha buscat el gol al contraatac. Meroño s'ha quedat sol davant el porter Santos, però no ha sabut resoldre amb eficàcia. Àlex Villanueva, el capità, ha aprofitat la seva envergadura i ha estat a punt de fer l'1-0. El partit es veia aturat en nombroses vegades. La pressió entre els jugadors era força i el públic no a sobre acabava de tensionar l'ambient. Però al minut 39 ha arribat l'1-0. Àlex Villanueva encara el seu defensor per banda esquerra i amb un xut creuat per la porteria del Mazarrón amb una estirada inservible Navarro. Víctor Curto hagués pogut fer el 2-0 a la primera. A la segona, el moment clau ha estat l'expulsió d'Alves al minut 29 per una agressió a Àlex Villanueva. Mazarrón en 10 ha perdut perill i això ho ha aprofitat el Sant Andreu. Al minut 33, Banal ha fet de mag i ha embogit els més de 10.000 andreuencs perplexos davant el potent xut que ha fet el central i donava el 2-0. Només en aquest xut d'Oni al travesser, el Mazarrón hagués pogut forçar el temps afegit. Aquest club, amb l'afició que té, és un equip de segona A com a mínim, no? No té límits. Ja que el pas més important l'hem fet, que era sortir a primera catalana, estem a segona B i ara hem de seguir mirant allà, a dalt, perquè els campions només miren a dalt. Estem pujant els bessons i he corregut, he donat tot el que tenia a dins y al final me han dicho que cambiar porque no podía más. Hemos podido tener el 3-0, pero bueno, sabíamos que para subir hay que sufrir y bueno, hemos sufrido muchísimo, pero ha merecido la pena. Pues ahora voy a perder los papeles, ya te lo aseguro ahora mismo. Gracias. Sabíem que el camp estaria ple i bueno, un delanter el que sonia és marcar un gol a playoff. Vaig marcar aquí amb un equip contrari i llavors, bueno, pues ho volia i ho he aconseguit, no? No teníem pressa, hem tingut el segon també amb Víctor Curto a la primera part, sabíem que ells podien tenir possessió molta estona però no ens creiem perill real.